Moltes persones que mai s'havien plantejat fer vacances amb autocaravana debutaran aquest estiu per la situació generada per la Covid-19. Aquesta és la percepció d'aquesta empresa dedicada al lloguer d'autocaravanes de Caldes de Montbui, amb 10 anys de trajectòria. La pandèmia ha congelat l'inici de la temporada, que sol arrencar per Setmana Santa, però des de fa unes setmanes han notat que el sector comença a despertar. De cara a Sant Joan, a partir de Sant Joan ja tenim força ocupació, no respecte al que teníem altres anys, però diguéssim que per haver començat podríem dir que gairebé de zero fa 2-3 setmanes, doncs tenim unes ocupacions ja que hi ha certs dies que els comencem a tenir plens. El perfil d'usuari sol ser un client familiar que busca natura i poder fer vacances en llibertat. Habitualment un 80% de les persones que lloguen autocaravanes són repetidors, però aquest any la situació ha canviat. Gent que és la primera vegada és molt més elevat, és totalment al revés. O sigui, tenim un 20-30% de repetidors i un 60-70% de gent que ens truca quasi que preguntant com funciona això d'una autocaravana i com es va i si és obligatori anar de càmping i ens fa moltes preguntes. En temps d'incertesa, els clients valoren la versatilitat que els dona l'autocaravana, ja que les rutes i les destinacions es poden canviar al moment. Al final, l'autocaravana et dona seguretat en el sentit que estàs amb la família, tu pots fer tot tu aquí dins, tens el lavabo, tens dutxa, tens cuina, vull dir, no tens per què anar a un restaurant o dormir o compartir amb altra gent, pots fer família. El sector ja ha perdut el primer gran moment de la temporada, que a Catalunya és la Setmana Santa. L'empresa forma part del grup Victòria i és, segons els seus responsables, la unitat de negoci que ha tingut una velocitat de reacció més ràpida si es compara amb els negocis de restauració o balnearis.